La impremta, doncs jo crec que és el recuperar la felicitat d'aquests pacients que en primer moment van venir amb molta por i inseguretat i ells surten amb la vida totalment canviada. Jo he tingut molts beneficis al treballar a I.O. a nivell professional i a nivell personal. A nivell professional, ells sempre han estat allà i han sapigut respondre a totes les meves necessitats en tot moment. I a nivell personal han aconseguit alguna que jo crec que és superbonic, que és poder-se aixecar cada matí del llit i tenir ganes de venir a treballar, tenir il·lusió de veure el resultat de les nostres feines i la satisfacció dels pacients. Doncs el missatge que jo li donaria a instituts odontològics és que segueixin, que continuïn amb la feina que estan fent amb tothom, tant amb els professionals com els pacients, i segueixin amb aquesta motivació. Perquè jo crec que el poder respondre a aquesta confiança que ens donen és el més bonic que hi ha, i els agraeixo infinit. Moltes felicitats, instituts odontològics!